senyor Yoshida. Hola, Kiriko. Dònuts per sopar de nou? No són només dònuts, són del Festival de la Guineu, amb sucre espiritual. Que els vol tastar? No, gràcies. Però crec que tu i la teva mare els disfrutareu. És aquí? No m'ho digui. Amb l'aspiradora. Sí. Saps? Avui ha vingut algú a treballar amb mi i diria que té moltes ganes de veure't. Hola, conilleta. Però que bé dibuixes. És veritat. Porto una coseta per tu. Com em queda? Bé, me n'he d'anar. Fins després, guineueta. Senyor Yoshida, pregui per mi. Mama, has vingut. Kiriko, aquí no estàs segura. La setmana passada van atracar un noi a punta de pistola. No t'hauries d'haver mudat. T'he comprat menjar. Mama, estàs exagerant. No estic exagerant. Sisplau, digue'm que no és el teu sopar. Kiriko, és increïble. Mama, mira'm bé. Estic protegida per l'esperit de la guineu. Igual que l'àvia. L'àvia ja no hi és. I no voldria perdre't a tu. Però, mama, l'esperit de la guineu pot parar bales i regular el sucre. És un esperit multiusos. Multiusos, com la farina, amb la que es fan els dònuts. Saps que tinc una espasa, oi? Estic bé i super segura. Jo em quedo desperta a les nits pensant en tu. Ja no entrenes amb mi, que Nasaka se'n va a Norris i no sé com fer-m'ho per protegir-te. La fe no és suficient, Kiriko. Mama, potser no creus en l'esperit de la guineu o el que l'àvia em va ensenyar, però creu en mi. Sóc més forta del que penses. Ho ets? No te n'adones que el que dius és ridícul? No et preocupis, mama. Em protegeix l'esperit d'un animal imaginari capaç de transformar el sucre dels dònuts en vitamines. El teu fill ens deu molta pasta! Ja us ho he dit, senyors, no sé pas on és. Penses que estem de broma? Creus que l'esperit de la guineu et protegirà? Som els Hashimoto, tio! No et faria mal menjar una mica de verdura. Tens naps, cols... Cogombres, tant hi fa. Només vull el millor per tu, Kiriko. Kiriko? Us trencaré la cara a tots vosaltres. Què? Ningú amenaça els Hashimoto! No, un moment, jo no vull que em trenquin la cara. Demanaré ajuda. Què? You me sabes
Hashimoto. Tio. Els Hashimoto. Heu atemorit la ciutat. El barri. I les persones. Molt de temps. Tinc un missatge per qui sigui el vostre cap. Kanezaka és sota la meva protecció. Com et trobes? Quina guineueta més valenta. No la perdi de vista. Es fan grans molt ràpid. Gràcies, Kiriko. Kiriko. Mama? T'han fet mal. Oh, estaré bé. Ben mirat, no hauria d'haver deixat d'entrenar amb tu, després de tot. Ben mirat. Ben mirat, potser no hauria d'haver estat tan dura amb els teus dònuts. Ben mirat venir a casa uns quants dies. No sigui tan mala idea. Això em faria molta il·lusió. Mama! Mama! Si us plau, no ploris. Si tu plores, jo ploraré. La teva àvia estaria molt orgullosa de tu.